nit, benvinguts a Punt de Trobada, i és que acaba el mes de novembre. I ens preguntàvem per què no portar una mica un tastet de tot, fins i tot d'aquelles coses que potser no coneixeu de Cardedeu. Per exemple, avui portem els ambaixadors culturals i per això el hashtag d'avui és #PDTambaixadors. Però en comptes de parlar nosaltres dos, ens ho explicaran les nostres convidades. Has sopat? Jo no, tu? Jo tampoc, però a casa no sé, potser ja han sopat, però... Sí, és una mica tard, jo crec. Mira, et feia una proposta. Nosaltres ens vam apropar l'altre dia al Curat i vam tastar una infinitat de plats amb ratafia. Així que si ho mengem tot ara o part... Però què és això del Curat? Concurs de cuina amb ratafia. I el que fem és, ho mengem tot ara i així fem la digestió mentre fem l'entrevista. Davantal, cullera de tastador, logo del programa. Aquesta és la llista de la compra del Punt de Trobada pel Curat, el concurs de cuina amb ratafia que es celebra cada any al Tarambana. El propòsit, 8 plats a tastar, potser 8 receptes per aprendre i, bueno, Núria, potser que em preparis un digestiu i un ibuprofeno que amb tanta ratafia i diferents plats acaba una mica d'aquesta forma. Que no? Que sí, que sí. Prepara. Quin és el mecanisme del concurs? Vull dir, com s'ho ha de fer la gent per guanyar? Això dependrà de cada jurat. La gent es presenta, fa el plat que vol, això sí, amb la condició que porti ratafia i que es noti a l'hora del tast. Quin temps han tingut per cuinar el plat? Hora i mitja, 90 minuts. I amb 90 minuts dona per fer una bona recepta en ratafia? Jo crec que sí, ara ho veurem. Escolteu, qui sou i què esteu cuinant? Estem cuinant un crocató de bou a la ratafia. I qui sou? Quin equip sou? Doncs som en Joan Masferrer i la Johanna Aguilar. I, a veure, què té la recepta? Què estem fent els crocatons aquests? Quins ingredients tenen? Hem fet un previ rostit tancat a l'oll express amb ratafia, carn de bou, ceba i all, aigua, sal i pebre al gust, i un cop fet això hem triturat per aconseguir la massa barrejant amb una massa de beixamel. I, Andreu, em deixes tastar la massa? La massa que està boníssima. Està molt bo. Sí, que mal educat soc, Amb qui estic i què estàs cuinant? Doncs mira, em dic Sergi i estic cuinant una crema de ceba, amb ratafia, evidentment. Val, i es pot tastar? Sí, i tant, sisplau, vigila que no cremi massa. Ves explicant-me una mica el procés. Doncs mira, poca cosa, és coure una miqueta la ceba, fer un caldo de verdures i ara ja ho tenim tot. I incorporar el caldo aquí dintre i poca cosa més, hi posarem un ou potser per presentar-ho. Jo sóc la Rosa, ell és el Damián i he fet calamar relleno. De marisco. I quina ratafia hem fet servir? La Roseta. I puc tastar alguna cosa? Home. Si vols tastar el suquet... El suquet? El que em maneu, jo porto la meva Mira, cullera... vale. Ja, Espectacular. Però molt bo, Espectacular, ja t'ho dic jo. I puc tastar les xips aquestes també? Sí, mira. A veure, aquesta mateixa. Surto de sota la taula, amb qui estic i què esteu cuinant? Quina recepta estem fent aquí? Mira, ell és el Manolo, jo sóc la Susana, i estem fent una recepta que li hem posat musclos a la badalonina, perquè jo sóc de Badalona, que m'han enredat per venir aquí al concurs, i és una recepta familiar, que l'hem fet una petita variació per afegir-li la ratafia. I quina ratafia estem fent servir? La ratafia de l'avi Guillem. Molt bé, o sigui que des de Badalona, casa del dimoni, venen a Cardedeu per cuinar-nos un plat. Que puc tastar alguna de les parts del plat? Sí, si vols una miqueta de la salsa, que potser és la cosa com més... Bé, sí, però porto la meva cullera. No et cremis, No. Sí, poquet? Sí. Nanos, es nota el gust de ratafia, la diferència... L'hem posat. Jo soc l'Oriol i la meva Àngels. mare... L'Àngels. Som mare i fill i estem cuinant amb... Bòndigues de rape con gambes i ratafia. Això ha sonat molt a la recepta de la mama que hem incorporat ratafia. Exacte, jo soc el compinxe, jo sóc l'ajudant. Porto la meva cullera. El compinxe i la cuinera... Pots provar? I Sí, tant. i tant. Com colo, feia així, Jo provo el suquet. En aquesta taula hi ha sushi, però ells no venen del Japó. Qui sou, d'on veniu i què estem cuinant?
Hola, jo sóc en Boris, vinc de Sicília, encara que el plat és japonès, i el Vicenç. Estem cuinant un plat que es diu fantasia asiàtica amb tocs locals. Hi haurà diverses coses, diem. I quina ratafia estem fent servir i on l'hem posada? Fem servir ratafia Trabucaires i ratafia l'Avi Guillem. La Trabucaires l'hem fet servir pels macerats i cuinats i l'Avi Guillem per lo que afegim al final. Aquí hi ha ratafia també amb fresc. Dius que hi ha ratafia aquí? Aquí amb salsa de soja, barrejat també. Molt bona. I una gamba? Sí. Agafo amb les mans, és molt lleig. Encara no la tenim muntada. Anirà amb aquesta reducció, que és com un teriyaki amb ratafia també. Posem aquí una mica de reducció i endavant. Està molt bona la reducció, Si no esteu aquí, perdoneu, al Curat, us esteu perdent uns plats exquisits. Lluís, m'has fet entrar una mica la gana ara, Veus? Però encara falten uns quants plats que veurem després. No us penseu, ni ens hem oblidat el guanyador ni res. Jo li demano disculpes al Joan, que a mig reportatge li canvio el nom per Andreu, que Andreu és l'organitzador, però bueno, fins aquí, de moment, els plats del Curat. I com dèiem, com portem dient tot aquest novembre, el novembre és el mes de la poesia aquí a Cardedeu perquè es celebra el PAM. Lluís, t'he de dir que aquest cap de setmana ja s'acaba. No. Però abans, a la nostra secció literària, tenim a la Júlia Domènech del Tremenda Fritanga, que avui ens recomana poesia. Una trobada, soc la Júlia i us porto una recomanació literària. El llibre es diu Aquí dentro siempre llueve de Cris Puello i és un poemari que tracta temes tan sensibles com la violència de gènere. Sincerament és un dels meus llibres preferits i espero que el llegiu de tot cor. Que no val més de 12 euros, però que no te'l vols comprar, cap problema, rei. Tot internet està ple de vídeos de l'autor llegint alguns dels seus poemes, recitals que ha fet, o ell mateix ha fet els videoclips, així que no patiu. A més, el PDF està a tot arreu i tot i que a les biblioteques no és molt fàcil de trobar, està a gairebé totes les llibreries. Per tant, espero que el llegiu i molts petons als meus companys del Punt de Trobada. Com sempre, gràcies a la Júlia, però nosaltres tenim aquí amb nosaltres ja l'Olga Vinyals. Benvinguda, Olga. Gràcies i gràcies per convidar-me, vaja. I això, benvinguda al Punt de Trobada, perquè la tenim amb nosaltres. Com us deia abans, avui és Punt de Trobada ambaixadors i ens ho explicarà l'Olga Vinyals. Olga, pels que no saben què són els ambaixadors, una mica, què són? Sí, doncs mira, els ambaixadors és un projecte que va néixer ara ja quasi 6 anys i és un projecte impulsat des de la Regidoria de Cultura i d'Ensenyament, amb la col·laboració dels 3 equips directius dels instituts. Quin és l'objectiu? L'objectiu era intentar facilitar l'accés i la implicació dels joves al teatre, diguéssim, a la programació. Com fer que els joves vinguin al teatre, que els pugui interessar, que puguem d'alguna manera facilitar l'entrada, però al mateix temps que s'impliquin també en la programació. Llavors, els ambaixadors de cada institut venen, ells mateixos es proposen, normalment el que fem és que siguin de tercer i quart d'ESO perquè puguin també tenir una autonomia a l'hora de dir vaig al teatre i tal, i llavors el que nosaltres els facilitem és que tenen entrada gratuïta i amb un acompanyant al 50%. I, si podem, a tots els espectacles que tinguem a la programació. Aquesta oportunitat dura més o menys un curs, alguns han repetit perquè els agrada molt i llavors repeteixen, no hi ha cap problema. Més o menys són de 10 a 15 ambaixadors per cada institut, vull dir que mantenim un volum, un grup. A veure, hi havia hagut anys que potser no n'hem tingut tants, però ara, de veritat, vam fer la presentació ara fa 2 setmanes, que van venir els pares dels ambaixadors i van fer la presentació amb la Marta Cordomí, la regidora de Cultura, i
i, bueno, estan superimplicats. Llavors, a canvi d'això han de fer alguna cosa, clar, no és allò que dius... És com que m'ho estàs posant tot molt fàcil. M'ho dones tot 50% de descompte per anar acompanyat, ens podem apuntar... Jo també m'apuntaria. Què han de fer? Quin propòsit tenen ells dins això? La nostra proposta és que ells d'alguna manera actuïn com a ambaixadors dintre del seu institut i, per tant, quan hi hagi una programació, no potser tots els espectacles pot no interessar-los, però els que ja pensem nosaltres que poden ser adreçats a joves o que els hi poden interessar, que ens ajudin a fer la difusió dintre de l'institut. Per tant, ells mateixos a vegades poden acompanyar l'artista que nosaltres... Això sí, nosaltres tenim aquesta possibilitat també gràcies a les accions, a aquest programa d'accions que tenim el suport de la Diputació de Barcelona i que ajuden, suporten que els artistes vinguin potser 2 o 3 dies abans a l'espectacle i vagin a visitar els instituts. I amb els ambaixadors, doncs, ells van per classe i proposen, expliquen l'espectacle i ells mateixos fan d'enllaç entre el teatre i els seus companys. Que és entretingut, no ho poso ningú en dubte. Funciona? Dona resultat això després? La promoció que ells fan perquè hi hagi més gent al teatre? Sí, nosaltres a vegades, ara no puc donar-te dades, no les he portat, però hem tingut a vegades un espectacle ple de joves i era una satisfacció increïble. Us diré més, ara tenim un espectacle, que és el de l'ACA, que farem ara l'1 de desembre. Resulta que ells es van interessar perquè al Pla Marcell just estaven com molt interessats i molt actius l'any passat, i van dir, ostres, aquest l'ACA sembla ja un espectacle molt adreçat per adolescents. Van aconseguir que els convidessin a anar a Barcelona a veure'l i ens els van proposar i el van programar. I clar, estan super... O sigui, en aquest moment va ser una mica la inversa, no? En comptes que vinguessin aquí a Cardedeu i us ho van dir vosaltres. Exacte, van dir, ostres, ens interessa, vam facilitar que anessin al teatre, van anar-hi un grupet, clar, no podien anar-hi molts, però van anar un grupet, els hi va encantar i llavors nosaltres vam dir, vale, doncs programem l'1 de desembre, que a més ACA és ara un dels premis Butaca, està nominat a actor, millor actor, text, vull dir que, saps allò que han tingut bon ull, també? Han tingut bona... I ara, demà, resulta que tenim a la Clara Peia i l'Ariadna Peia, que fan a UC, el so de les esquerdes, i ja estem en contacte amb ells. Demà fem una trobada amb tots els ambaixadors en el teatre, amb la Clara Peia, i que ens explicarà tot el projecte. Què passa? Nosaltres també intentem que els espectacles que portem o que adrecem a joves també tinguin un rerefons pedagògic en el sentit que t'aportin també alguna cosa. I ells es preparen les preguntes, però molt bé, ho fan de veritat genial, es preparen les entrevistes, les preguntes, i hi ha tota una interacció entre l'artista i ells, i de veritat fa goig. Fan una mica com nosaltres. Exacte. A més que algun cop, si us interessa a casa, els ambaixadors també han col·laborat amb Televisió de Cardedeu, han practicat, s'han vist aquí a plató. De fet, en aquest plató una mica ha canviat, però sí, aquí. Un moment, tenia una pregunta. O sigui, deies que fa poc us vau reunir amb els pares dels ambaixadors i així. De cara al curs, és a dir, com ho feu perquè la gent, o sigui, els nens s'apuntin? Aneu a les escoles, ho expliqueu, com funciona? Perquè si cada any canvien, tot i que han repetit, com funciona una mica? A veure, en principi, mira, et diré que a nivell del Pla Marcell han fet fins i tot una optativa d'ambaixadors culturals, que això ja és una gossada. I hi ha 8 joves que s'han apuntat ja, quan els van dir, mira, hi ha aquesta optativa, i es van apuntar. Per tant, ja, diguéssim, el grup ja està com molt consolidat i, a més, no sé si sabeu que volen, estan fent com unes entrevistes, ja portem com 1 any i mig fent-les, amb artistes i gent que ve del teatre, i volen tenir el seu programa de ràdio, us ho dic aquí, perquè... No, que escolti Nadal. Que escolti Nadal, a veure si els hi facilitem, perquè tenen ganes de construir unes entrevistes i tal. I llavors, amb els altres instituts potser hi ha
hagut més mobilitat, però en principi hi ha referents en els mateixos instituts del projecte i són els mateixos mestres o tutors que ho expliquen i llavors la veritat és que no costa massa que s'apuntin. Jo t'hem convocat d'hora, però no sé si has pogut sopar. No. No? Doncs mira, tu mira amb nosaltres que ara acabem de veure els plats que es van cuinar al Curat, mentre jo parlo amb ella per veure si pot fer alguna gestió, perquè la gent de més de 30 anys també ens agrada el teatre i els descomptes. Però vosaltres de moment atents a la cuina. A veure, que jo sóc molt tafaner. Amb qui estic aquí i què estem cuinant? Bueno, jo sóc l'Aina i sóc la seva filla, que ella és en Jordi Tornavell. I què estem cuinant, Jordi? Bueno, la idea era cuinar un estofat de vedella, amb ratafia i més coses. I on s'ha quedat la idea? Bueno, no, persisteix la idea, seguim. Jo tinc dos objectius bàsics, una que no m'expulsin i dues que es pugui menjar. Val, doncs mira, això t'ho soluciono jo. Porto la meva cullera de tastador. Molt bé. Puc tastar? Sí. Sí? A veure. La qüestió és com surts d'aquí. Vull dir... Sortiré bé. Ja he demanat que em portin un digestiu i un ibuprofeno perquè tanta ratafia, no sé. Vaja, és que el més... Quina ratafia han fet servir? Trabucaire. Que és l'única ratafia? Que no sé per què, trabucaire, perquè n'hi ha moltes, no? Però bueno, trabucaire és el que tenia més a mà. Aquest plat ja està acabat, a diferència del que estem veient ara. Qui ets i què estem veient ara per pantalla? Soc l'Isaac i he fet un calamar pescat d'aquesta nit amb ceba i trompetes de la mort. I ratafia, clar. Quina ratafia han fet servir? Una que teníem de casa del 2009. Jo porto amb mi la meva cullera vermella de tastador. Puc fotre-li cullerada? Sí, home, prova, sí, tu mateix. Explica'm una mica mentre estàs tu com ho heu cuinat, com ho has anat fent, quins són els passos. És molt senzill, és tallar el calamar a rodanxes, fregir una miqueta de ceba amb una miqueta d'all i primer el calamar, ho barregem tot, fiquem les trompetes i quan hagi lligat tot, una miqueta de ratafia. I ja està, coure-ho 20 minuts i deixar-ho reposar. Una picada també, abans de deixar-ho reposar, una bona picada. 3, 2, 1... S'acaba el concurs Curat i, com està dient l'Andreu, estem a la taula del jurat on començaran a arribar els plats. Jurat, comencen a arribar els plats. Què és el que valorarem avui quan tastem els plats? Bé, valorarem els plats en si, és a dir, el gust, si estan ben cuits, ja no només el gust i tal, si estan ben cuits, no? Si les gambes estan passades, si no. Valorarem la presència de la ratafia, si és prou present, si la presència és també el risc, la tècnica també, si algú ha fet coses una mica més pensades, més elaborades. Fem una cosa, la meva cullera i jo desapareixem, us deixem tastar, gaudir dels plats i del vi que teniu a taula i ens veiem després amb el guanyador, d'acord? Molt bé. Mentre el jurat es pensa qui és el guanyador, nosaltres tenim una nova convidada amb nosaltres. Bona nit, benvinguda, Noemi Rodríguez. Bona nit, moltes gràcies. I és que tenint l'Olga amb nosaltres no podíem deixar de convidar el 50% restant d'Art Escena Social. Actualment, presidenta de l'associació Art Escena Social. Bueno, vale. Fa 5 minuts, però sí. 5 minuts. Bueno, ens vam veure pel pregó. I encara estem en el 15è aniversari d'Art Escena Social, no? Exacte, noies, 15 anys. Com va néixer el projecte? Vull dir, fa 15 anys, per tant, fa temps. Amb quina idea? No sé si ha evolucionat. Mira, va començar amb una qüestió una mica de conflicte amb un barri de Cardedeu. Hi havia un moment que amb gent d'origen magrebí i així hi havia hagut petits conflictes de la barriada i en aquell moment ens vam trobar. Ella i jo vam pensar que totes dues havíem fet teatre i estàvem entre el món social i el món teatral. Ja havia fet teatre social ja a Itàlia i jo era treballadora social i a més havia fet teatre en la meva vida i vam dir, doncs, escolta'm, per què no agafem, com en altres llocs s'ha fet, com a eina el teatre per treballar inquietuds socials. I així va començar fa 15 anys i després va anar evolucionant com una manera d'intervenció social, no? Ja fora de...
I 15 anys més tard estàvem veient imatges dels actors, dels companys d'Art-Escena Social mentre actuaven, que són aquestes que estem veient. Sí, que són el grup de joves i que és el primer espectacle que vam fer més després de molts anys de taller. Diguem que els nostres tallers són, ja veieu, de circ i de teatre, i vam aconseguir fer Jo sé què soc amb textos proposats i escrits pels mateixos joves. 15 anys més tard, seguim socialment actuant a través del teatre i què és el que tenim ara? Què ens espera? Ens espera algo molt proper, no? A la biblioteca? Exacte. A la biblioteca ara el divendres 30 de novembre. És un projecte que, la veritat, us dic la veritat, m'ha inspirat perquè el vaig veure fet a Milà, d'una meva companya quan jo vivia allà, i es diu Les cadires, i es tracta una mica de, amb les cadires buides, representar una mica el buit de cada dona que ha patit la violència de gènere o que ha mort o que ha patit això, que la violència de gènere. Llavors, farem amb les dones del grup d'Art-Escena, joves i grans, hem pensat, tothom s'ha implicat moltíssim a buscar textos, hem tingut la col·laboració també, tenim del col·lectiu d'escriptores de Pasta de Full, i amb tots aquests textos, i també la Noemí, que també escriu, hem fet un muntatge, una acció teatral, que diem, no és ben bé espectacle. Està molt de moda, les accions teatrals. Als halls de diferents teatres es fan petites coses, vosaltres ara a la biblioteca, és una cosa molt moderna, vull dir que esteu presents i esteu... No. Esteu al 2018 passant al 2019. On fire. Nosaltres sempre. No, això no tenim... Això del microteatre ja... A veure, jo, com que he treballat a la presó amb el teatre, ja el fèiem, el microteatre allà fa molts anys. El que passa que sí que és veritat que ara sembla que en els halls del teatre, com tu dius, el fet de fer, fins i tot, me'n recordo jo, fa 20 anys feien teatre a les cases, però jo això a Milà ja, que després ara aquí s'ha començat també a fer. No, jo crec que l'ideal, el teatre es pot fer a tot arreu, no? I l'important és que et comuniqui i que transcendeixi alguna més del que es fa. Que... potser hauríem de fer alguna cosa, no? De què, de teatre? I tant. Amb ells, o no sé. Però vosaltres, a Art-Escena, a part, també moltes de les obres, per exemple, tenen relació amb el circ i així. Jo sempre em penso, si jo no en sé de circ, per exemple, però em vull apuntar a Art-Escena, igualment podria. I tant. Pots apuntar-te quan vulguis. El circ sempre et diu que avui no ho puc fer. Però demà qui sap. Vull dir, les teves habilitats són les que són, però nosaltres el que fem és treballar amb qualsevol persona, les habilitats que té, posar-les al cent i ja està, no passa res més. Sí, de cada persona destaqueu allò que li agrada. I disfrutar, i ja està. I amb això segur que es poden fer coses boníssimes. Segur que tens totes les habilitats del món. Fem un pacte. Hem de fer un pacte amb elles. Sé que teniu tallers, no, de teatre. Expliqueu-nos una mica... A veure, per nosaltres el projecte són els tallers. O sigui, dels tallers surten els espectacles, però surten a partir de les necessitats dels grups i que arriba un moment que madura certs temes i surten els espectacles. No és allò que dius, fem un càsting i ens hem pensat un test, no, surten de la participació. I els dos tallers que nosaltres tenim, que és els dilluns a la tarda, al Casal de la Gent Gran, de 5 a 7, és permanent, cada dilluns, durant tot un curs escolar. I a la fusteria són els dimecres, de 5 a 6, també. I llavors tenim... Abans fèiem teatre i circ, ara fem el taller de teatre només de 5 a 6, però després, com que hi ha la Sònia Gansa, que fa tots els tallers de circ i que col·laborem, i per això fem teatre i circ, perquè col·laborem amb ella ja fa de molts anys, doncs els que fan circ i fan teatre, doncs els unim, i al final el que deia, jo no faré teatre i fa circ, després fa teatre, i el que diu, jo no faré teatre, no, faré circ perquè no en sé, doncs fa circ. Vull dir que és provar-ho i la facilitat. Ja s'atreveixen els jubilats, com dèiem abans, la gent gran, no siguem dolents. S'atreveix la gent gran a fer circ, per exemple? No, en principi, no les hem ficat a fer circ, però sí que els fiquem en el risc d'estar a prop. O sigui que si ells volen, si alguna vegada volen, endavant. O sigui, no hem arribat a fer un espectacle de circ amb ells, però
com surti la possibilitat, tingues per segur que acabarem fent... Ui, tant que farem circ amb ells. A nosaltres ens estan agafant moltes ganes d'entrar a Art Escena. El que podem fer és, mentre els hi posem als espectadors de casa alguna a veure, intentem quadrar una mica de calendari per fer, no? Que ens digueu, al febrer tornem amb aquesta obra, al març, i nosaltres colar-nos als assajos i tal. El que potser no sabeu a casa és que a principis del novembre a Barcelona va ser el Saló del Manga, però a Cardedeu no en vegem res perquè som bressol del còmic. I el nostre company Abde d'avui us explicarà el per què. Aquest cap de setmana és el Saló del Manga a Barcelona i a Cardedeu, tot i que és una vila petita, tenim una escola de còmics i que la porta en Joan Boix. Si us sembla, anem a conèixer aquest dibuixant de còmics, que el tenim aquí al seu estudi. Hola, molt bona tarda, Joan. A veure, Joan, explica'ns una mica qui ets tu i com arribes al món del còmic. Bueno, aviam, jo sóc Joan Boix, i vaig arribar molt jove al món del còmic, ja de petit, 12, 13 anys, petit, més jove i tal. Allò que et canvies te veus amb un altre amic, un company de col·le i tota la història. Llavors, doncs, em vaig entusiasmar veient els dibuixos i el que tenia que fer era valorar el que és la qualitat de cadascú, perquè sempre hi ha un TVO que et tira més que un altre, no? Doncs tenim aquí un dels alumnes, que és el Toni, que és un dels més veterans, ens diuen. Com comença la teva afició per dibuixar, Toni? Doncs mira, jo vinc aquí quan tenia pràcticament 8 anys o així, en un curs d'estiu, que és un dels cursos que es fan més coses dins de les classes, i vinc i m'agrada molt. I arriba un punt que, sobretot quan comences, que fas molts dibuixos, i cada cop que vas avançant com que t'agrada encara més. I bueno, porto aquí des d'aquella època, des dels 8 anys, i tinc ara mateix 16. I bueno, seguir dibuixant i cada cop t'agrada més. I ara estem amb els més petits de l'estudi, que són la Chloe i en Màxim. Tu, Màxim, tens 5 anyets, oi que sí? Bueno, 5 anys i mig. 5 anys i mig, és molt important. I dibuixes molt bé, pel que m'han dit. Sí. Què és el que més t'agrada dibuixar? Perquè aquí veig en Son Goku. Sí, m'agrada dibuixar una miqueta manga còmic, així, i... Bueno, m'agrada dibuixar de tot. I tu, Chloe, que veig que també dibuixes a Dragon Ball per aquí, què t'agrada dibuixar? Bueno, a mi m'agrada una mica manga, còmic i realista. Jo vaig començar molt jove a donar classes de dibuix tota la vida. Als 20 anys em vaig veure quasi forçat a formar una escola de còmics. Aquesta escola de còmics, en aquell temps, va ser la primera escola de còmics d'Europa. O sigui, que tela, no? Des de llavors, fins avui, no he parat de donar classes. I amb en Joan Boix ens acomiadem avui del programa. Moltes gràcies, Olga, moltes gràcies, Noemí, per estar aquí amb nosaltres, per parlar d'Art Escena, d'implicar-nos amb el teatre i que la gent jove s'animi a venir al teatre més. I l'any que ve ja ens colarem algun de... Us esperem. La primera vertical la faràs amb nosaltres dos. Apunta-li. Ens quedava per ensenyar el guanyador del concurs Cura't. I el que va guanyar és la crema de ceba en Sergi Sagarra, que teniu ara en pantalla. No, Regàs, perdona. Ja no sé, ja he canviat tots els noms. Va guanyar el concurs amb la seva crema de ceba. Tu la vas tastar abans que l'acabés de fer? La vaig tastar. Per mi va ser una sopa de ceba, més que això. Et va agradar, però. Estava molt bona. Tot i que la resta de companys que van venir de Televisió Cardedeu a tastar coses... Sí, a tastar, perquè no fer directes. Per nosaltres, les croquetes de la Johanna i el Joan estaven boníssimes. Per nosaltres, aquest seria el guanyador del públic.
La setmana vinent, sí, no tindrem programa perquè tenim en directe, no hi ha ni informatiu ni punt de trobada, el ple de l'Ajuntament d'aquest mes de novembre, així que no hi haurà punt de trobada, però sí l'agenda setmanal, on podreu conèixer tot el que passa el cap de setmana, com ens explicava abans l'Olga molt abans, lo de la K, que ho tenim dissabte que ve, vull dir que ho podreu veure a l'agenda cultural. Sí que l'agenda cultural torna totes les setmanes i nosaltres al desembre, i el desembre el que ens acompanyarà és el Nadal, que estem tots frisant perquè hi hagi Nadal. Així que moltes gràcies, molt bona nit a tots i ens veiem amb les coses que passen aquí a Cardedeu cada setmana. Bona nit.